Cristian Teixeira és l'únic noi amb qui compta per ara la formació de hip-hop d'Encamp 17 Dance. Ell viu la música i el ball amb intensitat i així ho demostra la seva biografia al Facebook. Què és per tu aquesta plataforma? És sobretot per comunicar-me amb la gent, per poder quedar cada dia i compartir coses al meu mur, sobretot. Què hi veiem al teu mur? Des de vídeos de músiques, coreografies de dansa, fotos de llocs on vaig i amb amics que surto també. Què no t'agrada del Facebook? El que més ràbia em fa del Facebook és el sorollet aquell de quan reps un missatge que em fica histèric, no el suporto. A qui ens recomanes seguir? Com que a mi m'agrada el hip-hop, recomano la pàgina de Supernenas, perquè és un grup que va estar a Las Vegas, va guanyar un munt de premis a Barcelona i arreu del món, saps? I fan coses espectaculars.